Escolta, ja podeu anar venint, que ara no cremarem més. Acosteu-vos més. Esteu tots a la sombra, hòstia. No teniu el cap calent d'ahir? A veure, que ja no us en recordeu de dir... Ei, o què passa? Vinga, va. Vinga, va, ja fem-ho. Fem-ho. Tots a l'hora, va. Aquí Bellpuig a escampar el foc etern. Què, com esteu? Què, va a veure el pregó i uno? L'alcalde, la regidora, que us el pregó. L'Anuar no el vaig veure per això. Home, i el Cercavila us va agradar el d'ahir o no? Ah, hi havia Cercavila, sí, no? Ahir no hi havia Cercavila. Ah, vale, em va semblar. Des del 1900 segurament hi havia Cercavila el dijous, i ahir no n'hi havia. I diu, no, és que no hi havia gent per portar el gegant. No, perquè no hi havia ningú per organitzar-lo. Hòstia, no fotin, en sèrio. Bueno, avui sí que els heu vist els gegants, però... Que una festa major sense gegants no és festa major, esteu d'acord o no? Sí! Faltaven alguns cabeçudos. No creieu? No, no, que n'hi ha molts. Jo els bueno, sí, sí, déu-n'hi-do, tot això et foten el cap bastant gros aquí a Bellpuig. Sí, sí. Bueno, i el foc i tecno què? Bé? El foc, ningú? Els que vau anar a dormir allà, a les 7 del matí. Sí que eren, eh? Bé, van a ningú el foc i tecno? Van tancar d'hora. Van tancar d'hora no... Bueno, home, però després hi havia una reig allà als afores de Bellpuig, no? El motocross, el molí, no sé... Sí, aquestes coses es fan molt ara, el jovent. Ens agrada, ens agrada. Ens agrada que el jovent desafiï l'autoritat. Bueno, jo, aquesta setmana molta gent m'ha dit ei, foteu-los i canya, foteu-los i foc. Esteu molt cremats, no? Què us passa, gent de Bellpuig? Porteu 2 anys aquí que no sortim? I esteu cremats a collons, voleu que els hi fotem canya amb aquesta gent de l'Ajuntament o no? Sí, no m'ho diuen gaire fort, vull dir, estan com pansits. Sí. Voleu que els hi fotem canya o no amb aquesta gent? Sí! Vale, home, menys mal, menys mal. Bueno, a veure, ensenyem el guió per una vegada en la història. Sí, avui intentaré seguir-lo. Avui que veig les lletres i tot, intentaré seguir el guió. A veure, han passat moltes coses aquí a Bellpuig, però... Ep, alerta, què veig allà al fons? Hòstia! Estan... Avui hi havia enterro? Estan fent enterrament? Hòstia, un enterro? No fotis, home. Home, a aquesta hora, aquí a la plaça... En festa major, però... Però, qui s'ha mort? Que sabeu qui s'ha mort o no? Oh, bon Déu! Només faltaria que ara passés aquí un enterro amb l'ataúd. Bueno, a veure, els de l'enterro passaran per l'ombres. Vull dir, tinguem una mica de gentilesa. Sí, bueno, si puja un ataúd... Fiqueu cap al sol. Això passa molt. Una mica de respecte pel difunt. Sí, que no s'escalfi, que si no fermenta. Cuita, hòstia, sí. Cuita'l, ja el veu. Però qui és aquest que s'ha mort? Va parir. Hòstia. Doncs ni idea, tu. Però últimament no parem d'enterrar gent. I com és això, que és mort tanta gent? Doncs mira tu, la gent va perduda. Des que el bisbe Novell va començar a fer el pendó, a la gent li ha caigut el cel a sobre i no saben on van. I jo, amablement, els hi ensenyo el camí cap a l'infern. Hòstia, que tens ganes de treballar, Josefe, tens ganes de treballar. Bé, això no t'ho havia dit, però és que des de l'infern... com t'ho diria?
ens hem fet socis capitalistes el 99% del crematori que s'està muntant aquí dalt, al Paquito. Ell hi posa els terrenys i nosaltres el gas natural. A diferència d'aquests europeus desgraciats que pagaran les ganes i a l'infern, com que tenim unes bosses de gas fruit dels nostres pets i dels morts que van fermentant, que dona per cremar el que vulguem. Com et penses que van les calderes d'en Pere Botero? Amb llenya? No, no, jo que em pensava que em fotés les banyes amb un altre i resulta que t'has tornat un capitalista de merda. Business is business. Mira, a veure, és un win-win. Nosaltres fiquem el gas i padem la mà. I ell, que es quedi la mala reputació. Ui, què vols dir, que l'ha tingut mai bona, la reputació? No sé, pregunteu als de Bellpuig a veure què en pensen. A veure, Bellpuigots, aquest funcionari ha tingut mai bona reputació en aquest poble, sí o no? No. Hòstia. Me cago en Déu, però sou uns pringats que vau perdre el referèndum. Va sortir que sí el referèndum, que no vau votar. A veure, el poble sempre perd, ja ho sabem tots, això. No els humilies més. Jo ja els hi faig un descompte per quan es tirin la pota i els haguem d'incinerar. Bueno, què? Ara, vale, porteu-lo, porteu-lo, que et mola. Ara, que no sé. Marc, la trompeta no sona bé, eh? Però a veure... No, com en terremorts no tenim massa. Tenim massa atacs. Ja, bon Déu, som ja podeu arreglar. I qui és el mort? Ho sabem o no? A veure, espera. Ni puta idea. Segur que deu ser un independentista, perquè abans portava una estelada per aquí sobre el fèretre, però, nen, no sé, que algú miri l'etiqueta. Obriu-me'l. Però com pot ser que no sapiguem qui és el mort? A veure? Mira, això de cremar morts a Bellpuig és un negoci del segle, entre rentants com llonganisses. No sé si no sabem ni el que estem cremant. Què hi posa aquí? Hi posa procés. Hòstia, no pot ser. El procés, sempre se'n van els millors, me cago en Déu. Ja t'ha saltat el dia, eh, cara? Sí. A veure, ni així, eh? Procés, què més? Què més hi fica, a part de procés? Perquè jo... Coneixeu algú que es digui procés? Jo només sé que li surt el cul pel nas. Està exaurit. Què fica l'etiqueta? Procés per? Per la independència. Independència. Procés per la independència? Sí. Ja ho diem al cartell aquell que van pintant altres, que fem cagar. Fem cagar. Hòstia. Bueno, l'enterrem. S'ha mort el procés. Perquè fot una pudor de mort, això de... Sempre se'n van els millors. Fot pudor de... Sí que fot pudor de mort. Ara que ho deies, es notava una flaire aquí que... Va, carallot. Pudor de mort. Tanca la tapa. Emporteu-vos el cap al crematori, que això ja no es pot aguantar. Va. Carregueu-lo, traieu-lo d'aquí, que això no... Porteu-lo cap allà dalt al crematori, ja, que ja l'anirem incinerant, pobre. Allà, aquí, no sé, cap a algun lloc. Tampoc sap on va el procés, pobre. Bueno, ara que hem enterrat el procés, a què ens dedicarem, doncs, de ser allà? A fotre quelcom o...? No ho sé. Tu què faries el 11 de setembre, ara que no...? Bueno, jo perquè és festa major. Sí, clar. Bueno, dormirem a Mona, no? Aquí més ho veig. Sí, sí. Bueno, de fet l'han dormit cada any, eh? Sí. Tampoc no té més... És que ja té collons que l'11 de setembre caigui en diumenge, vull dir, ni un dia de festa als catalans, eh? A part de la setmana, me cago en dena. Quin desastre. Un desastre. Bueno... Què fem, eh? Fem-li per sort ja o no? Fotem-li canya o què? A veure, hi ha regidors aquí. Cremem el poble o no? Sí o no?
Ja us he sentit, hòstia, sí o no? Pues va, que les tropes tinc preparades. Els Foc Foll m'ajudaran. Tots aniran a la guerra quan els timbals sonaran. Capità d'aquest xiquet, comandant aquestes gos, sembrarem arreu discòrdia i fotrem gran enredo, no hi haurà misericòrdia. Vinga, diable valent, fes formar ja la brigada, que el cel i el mal govern fotrem bona escombrada. Guanya quin arcàngel més ben fet, eh? Calleu, dimonis dolents, no sigueu buscar raons. Ja he vingut a defensar el poble dels tres turons. Soc l'arcàngel Sant Miquel, porto amb mi la llum del bé i una espasa per lluitar amb tu, malvat Lucifer. Als diables no ens fas por, et tallarem les aletes. Res podràs fer contra el mal, ni tu ni els espasetes. Uf, ja estic tot excitada. El ball de diables ja és aquí. Fotrem versos en cascada per tombar el poder diví. Com m'agrades, Lucifer. Jo et faré de mestressa i al teu costat lluitaré com fogosa diablesa. Escamparem per aquests plans els vostres pecats capitals. Vinga, dimonis, fem guerra, que ressonin els tambors! Petón. Què? Últim any de xaparrón o què? Va, que si tot va bé, l'any que ve ja podràs pujar a fer merder. Som-hi! Envejós en soc de mena, tot el que té el meu veí, sigui bo o sigui dolent, ho vull sempre per a mi. Déu, ja sento cridar, hòsties, que són uns pesats. Els hauríem de liquidar, d'imbècils seran recordats. Ah, de qui estic parlant? Sí, home, d'aquells hiperventilats. Són indepes que van bramant contra les víctimes dels atemptats. Foteu moltíssima pena. Jo em cada dia que molt pitjor. Sou com la Pilar Rahola. Difícil, eh, això anterior? Us compadeixo, indepes. Si amb aquests heu de marxar, ni de conya us queixeu després, els Foc Foll vindrem a rajar. Qui es creu el rei del mambo? Tranquils. No ens fiquem amb el bon joc. Bingo, el presi Puigdemont, aquest sí que és un badoc. Ja li pagueu el palauet? El de la Gran República, si voleu tindreu carnet per posar-la en pràctica. Per altra banda us entenc. Amb Esquerra al Parlament i aquell presi estopenc, no hi ha res més repel·lent. I si esteu tan cabrejats?
podeu fer com els trompistes. Coi, són uns putos tarats, però no s'estan per tonteries. Agafeu els de la CUP, disfresseu-los de lleons i va, cap al zoo tots en grup, ja n'hi ha prou de tontorrons. 2. Ap els palurdos del govern, de genolls tots a Montserrat, pitjor que anar a l'infern. Passa, per haver-la cagat. És el final del procés? Es veu en el desencant? Hi ha molta gent que passa i d'altra que està rabiant. Mentre que l'Estat se'n riu de les nostres baralles, dels curs de mira que som i anar pedant cartellades. Contra la repressió, falta visió. Falta estratègia o tornarem a la tragèdia? O tornarem a fer, deia el lema. Doncs fes-ho cagat i pixat i no com una ovella. Me cago en l'ou. Dimoni sóc d'aquest ball, dimoni sóc i seré. I per l'11 de setembre a casa s'està més bé. Necessitaré la vostra col·laboració, d'acord? Vinga, gasto molta mala llet i ningú a mi no m'aguanta. Jo amb l'aire vaig pel món repartint hòsties a manta. Ave Maria, desgraciats, han caigut les caretes, estàvem tots manipulats, eres un sant, entre cometes. Ara que ets un pecador, un heretge amb trempera, ja sóc el teu admirador. Va, anem de borratxera. Honorable sexy novell, un gran amant amb sotana, un superboy amb molt nivell, no amagues la banana. Entre despatxos al bisbat, ordenaves abstinència. A l'homosexual desviat, ets rei de la coherència. I ara t'has enamorat. Ara t'has enamorat d'una dona satànica. Deus està ben acalorat llegint novel·la eròtica. A Bellpuig no t'oblidarem. Quan els del cau pressionaves, ara sí que ho entenem, companyies, el que necessitaves. I embogit pel caprici, instigues els porcs a follar. Això sí que és un vici, lo teu col·lega és d'admirar. Bisbes, apreneu del novell, toqueu els porcs i no els nens. O canvieu el xip del cervell, abdiqueu i tots contents. Això ho volem acabar, una gran cançó d'amor, i així podeu liquidar el pitjor bisbe amb un bon humor. Ara és quan és la vostra col·laboració, d'acord? Tothom coneix la cançó del Leo Dami de Supermercat, eh, que sí? Sí o no? Sí o no? Vale, doncs no d'aquesta, però és una versió. M'he enamorat al Palau del Bisbat, li puja la calor a la Verge de Montserrat. M'he enamorat al Palau del Bisbat, i ara sí, m'he petat el celibat. M'he enamorat al Palau del Bisbat, i ara per fi fora castrat. M'he enamorat al Palau del Bisbat, de cop us he enganyat, cristiandat. M'he enamorat al Palau del Bisbat, a mi m'atabeu, sabem que ets un trempat. M'he enamorat al Palau del Bisbat, i ja tinc dos
emprenyin. Que el cul del sofà no treuré. Polítics, que no em busquin. Doncs Perés em fa el merder. Gent de Bellpuig, a veure, estem molt preocupats, eh? Patim pel seguici popular. Esteu tots massa ocupats? La degradació del seguici és culpa de tots. És culpa de tots, eh? Hauríem de fer un esforç i que els capgrossos surtin tots. Bona part de la culpa la teniu els de l'Ajuntament per no voler potenciar aquest gran esdeveniment. Gegants centenaris, molts anys de capgrossos, tot se'n va a la merda. Només veieu els dolorosos. Els cavallets ja no surten. No hi ha portadors. La bona i el tombatossals no troben balladors. La cultura popular està en hores baixes. No hi ha relleu. Ningú es vol posar vetades? La gent de Bellpuig no es vol involucrar. El cul a la butaca i només a criticar. Amb la Vall de Jou Nou el seguici es va potenciar. Amb els tallers de cultura, nosaltres ens vam iniciar. Com fa? 16 anys. N'han perdut dos, però... Sembla que 16 o 17. Sí. 14, 16... Ja en portem 15 i de moment no ens cansem. Segur que algun any a la merda ho engegarem. I per no parlar de la comissió, quin autèntic desastre. No hi ha jovent involucrat. Això és un pollastre. Sempre som els mateixos i n'estem farts de dir-ho. Poseu-vos ja les piles. L'any que ve, jo m'espavilo. Dimoni sóc d'aquest ball, dimoni sóc i seré. I a fer el gos també m'hi aficionaré. Personal, cosetes de la vida. Jo sóc la més catalana, avarícia és com em dic. No us donaré ni un cèntim i el que vull és fer-me rica. Parlem de la CUP, que ho volen canviar tot, perquè tenen grans principis, però no foten ni brot. Casos d'agressions dins del partit. Sorpresa! Ja se sap que són hipòcrites, que s'ajuntin amb el novell. N'hi ha per donar voltes. La mare que els va parir no tenen dignitat. Només donen pel cul i marxa a l'hora de la veritat. Sempre donant lliçons. Regidoria d'Educació. De l'escola treuen els fills a una altra població. Això sí que és bo. Això sí que és bo. A més de defensar l'escola de Bellpuig, el CAP han d'amagar. La direcció de l'escola ja sabem que és una merda. Podríeu fer alguna cosa i no marxar sense fer nosa. Per no parlar de l'institut, el jovent l'estem perdent. Una altra direcció d'allò més decadent. Amb la merda d'edifici, un bloc de formigó que només d'entrar t'agafa depressió. I si no entres també t'agafa, perquè de veure'l de fora, t'he dit. Ja que la CUP no ho fa, ho farem els dimonis. Demanem la dimissió per canviar l'educació. Volem escoles inclusives, amb mestres actualitzats, ensenyant-se amb valors per tenir joves motivats. No ens serveix. No ens serveix
tenir un cap. Mestres amb vocació. Pels centres de la vila no hi haurà res millor. Dimoni sóc d'aquest ball, dimoni sóc i seré, i a la canalla us dono un altre mes de vacances sencer. Ara sí, aquest. Amb els dos serà més difícil, eh? Però espera. Vinga, va. Vale, Aleix, ara t'has recament de puesto. A una vila amb tants bars, soc... Ara m'ha muntejat, és que serà cabrón. En una vila amb tants bars, soc feliç com un anís. Per mi, viure aquí a Bellpuig... Bueno, escolta, puc dir. Jo no vinc aquí a Bellpuig. Bueno, el Marc tampoc no vull res. Bueno, sí, és veritat, el Marc tampoc. Bueno, és que ara repassàvem allò dels bars, però el recompte el tinc una mica futur. No farem res. Mira, va. En una província amb tants restaurants amb estrelles Michelin, sóc feliç com un anís. I ara el repassarem. Direm, a veure, va. El Fogón, a sort, i va dir, ué! El Malena, Jiménez, ué! I hi ha la Boscana, a Bellvís, ué! Aquí a Bellpuig no en tenim cap, però tranquils, que a la Fontana hem fet un food truck. A mi, sisplau, no em molesteu. Fumant un puro faig la digestió. Si vaig acabar de regidor, no va ser pas per treballador. Us diré la veritat, el coronavirus m'ha salvat. Els actes que hauria organitzat i que per sort s'han anul·lat. Ai, els plens municipals mai han sigut cosa meva. Sempre he trobat una bajanada fer una reunió cada setmana. Mare, perdó. Digue'm. Sí, dic que parlem de l'anuada, eh? Ho sabeu tots, no? Per si de cas algú s'havia despistat, se parla del nostre estimat anuada. Ai, els plens. Quan érem presencials, sempre tenia alguna excusa. Avui he anat a caçar i demà a cuinar el senglar. Al fer-los per internet, doncs la cosa va canviar. Dels plens tornava a ser el rei, mentre jugava a la Play. S'apropa la festa major, però les vacances són sagrades. Apago el telèfon i desvio les trucades. M'enric de tots plegats i us queixeu que no faig res. Doncs esteu tots equivocats, perquè paro la mà cada mes. Enguany, ja que una mica de resquemor, eh? Enguany no me n'he lliurat. M'ha tocat festa major, quina pena. Ni Covid, ni sarna, ni xarrampió. Els del bàsquet s'han enfadat. Quina merda de grup que has portat. Oh, és els que m'han colat una productora, que jo el que vull és passejar amb la senyora. Un gran objectiu del mandat, crear una bona comissió. No me n'he sortit ni pagant un assessor. Això ho tinc tot plegat. És el jovent d'avui en dia, li dic a la tieta quan som al ple. I davant de l'alcalde em renya a base de bé. A mi se m'escapa el riure i ella em mira malament. Sap que potser li sortirà car col·locar-me a l'Ajuntament. La nit del 23 de juny, un gest per no oblidar. Resant a la Verge del Puny, ni quatre fustes per cremar. Com als músics de jazz els agrada improvisar, però la Revella de Sant Joan no se'n van recordar. Tan catalans que són, s'emboliquen amb la senyera. Els ganduls van volar l'estelada, però no saben ni muntar una foguera. Ai, on més la puc cagar? El concert a l'hora de sopar. Per variar no trobo gent per obrir una barra decent. És cosa de la brigada, no poden fer hores extres. Quina cara més dura, és pitjor que la peste. Són molt treballadors els regidors d'Esquerra Republicana, però les hores extra les passen totes a la Fontana. Però encara he de canviar de pàgina. Vale. Si s'ha de presentar un llibre, si s'ha de fer una visita d'un conseller, si s'han d'aprovar uns pressupostos, mira que la llista és llarga, o si s'ha de celebrar un ple, o sap el Garbí el Rufián,
i el seu tupé i tota la gent. Cridem tots alhora. La fontana és el bar de l'Ajuntament. No ens hi cal escarrassar. La cultura popular ho va deixar clar. Si vols estar graselluent, has de treballar a l'Ajuntament. Dimoni, sóc i seré, i el tros aquest no el tenia pas, però som-hi tots, que és festa major. Fa calor, no? Esteu tots aquí a l'ombra. Nosaltres aquí dalt suant. Bueno, va. Jo sóc una funcionària. Treballo a l'Ajuntament i amb les dietes que em paguen m'estic fotent gros i lluent. I qui serà teu de mi? El dia que jo em mori, el senyor del bigoti et farà un crematori. Està bé, mossèn Abel. No, sí, està bé que el mossèn Abel no sigui el monopoli, però quins collons que sempre s'ho en digui el del bigoti. El nostre cacic favorit fa el cafè amb l'empresari, el farmacèutic i el metge. Tot gent de talonari. Treballa a l'Ajuntament i a cau d'orella, sigilosament, et fa sempre la millor oferta, però si et vols vendre aquell terreny. Ell sap si passarà l'AVE, si vindrà la Nissan o la Ford, i així es fa el raconet a banda d'enterrar el mort. Inclús el referèndum sabia que guanyaria, i si el perdeia, tant se li enfotia. L'activitat deu ser legal, pantomina de l'Ajuntament, que és molt republicà, però també molt incompetent. Entre les cagades del carrer i les de l'Ajuntament, n'hi ha per llogar-hi cadires amb tot aquest munt de fem. Mireu el parc del convent. Allí al mig han muntat un càmping de caravanes, un bon palter tot plegat. O tenim parc o càmping. A veure, ajuntafems, les dues coses no quadren, o sou molt incompetents. A part dels palters de gos, si passeixes pel parc i ves on trepitges, xafaràs la dels turistes. A Barcelona en diuen urbanisme tàctic i a Bellpuig un urbanisme anàrquic. Parlem dels parcs infantils, una altra cagada. Per no cuidar les coses, fan que es foti la canalla. Dimoni sóc d'aquest ball, dimoni sí que ho seré, reunic. I de regidor de la brigada és el millor que es pot ser. Bueno, ja s'acaba això, eh? Ja ho tenim. Que hem parlat prou de l'Ajuntament o no? No. Hòstia, aneu a matxete, eh? Aneu a matxete tots, eh? Bueno, escolta, parlem d'una mica més. Aquest de sot és de l'Ajuntament. El Jordi, la Inés... El Raúlic ha vingut o no? Allà darrere. Va. Superbe primera espasa. Munto sempre els merders. La més xula de la casa me la suben els demés. Vam sortir del foc per caure les brases. S'ha de ser un campió per fer bo al Salvador. La Inés ho tenia clar. Volem una llista per guanyar. Però per trobar l'alcaldable van necessitar un miracle. Esquerra la va enviar al Congrés. No és que s'ho mereixés. Però de tots els que hi havia, era que millor parlar de castellà. Ara agafa l'AVE com si res. Ja no sembla ni de pagès. I durant tot el confinament, cobren dietes per desplaçament. I de primer qui posarem? Van trucar a mitja província. Segur que dels que som aquí, a més d'un li van dir. Quan faig de Galderic, us ho faig gratuït. Però si em voleu al capdavant, primer haureu de passar pel banc. Que sóc mosso d'esquadra i tinc la vida solucionada. Si voleu que jugui a cartes, ha de ser amb la baralla marcada. Si guanyo les eleccions, heus aquí les meves condicions. Vull tenir el mateix sou que quan reparteixo bastons. Però Jordi, escolta'm, i si no guanyes les eleccions? Ai, quines preguntes. Me'n torno a posar multes. I així el Jordi va demostrar que a pesar de la melena i que l'ofegui la corbata, pel poble el que faci falta. Diable sóc d'aquest ball, diable se sóc i seré, i una cosa us dic, aviat em jubilaré. Prou.
Ai, dimonis, quin engut, sentir com blasmeu de Bellpuig. Casa del Crist sol criticar qui la seva no sap arreglar. Jo, des del sant aquí vingut, per mandar aquests banyuts, i amb l'espasa venceré les tropes del Cipé. Deixeu-vos estar d'orgues, però de provocar escoció. Tanco les portes de l'infern, que estem de festa major. Visca Bellpuig, visca la festa major! Ho fa bé, aquest arcàngel? Molt bé, pues sí, està bé. Sou dimonis marietes. Veig que tot està perdut. Com el corp amb espasetes, aquesta nena us ha vençut. Agenolleu-vos aquí, covards, que jo us cremaré el foc etern. La més gran diablessa de la terra i de l'infern. No persigueu, cabrons. Versots acabats de sortir del forn en paper. A 2 euros, que hi ha inflació, no fotem, eh? Tinguem-ho clar. Gent de Bellpuig i la comarca, el seu ben a l'alforró, i se'n fa disc que és un carca, i visca la festa major!